Durant 5 setmanes, l'entrada de la plaça del Mercat de Puigmercadal des de la muralla del Carme es troba tallada a l'accés de vianants. Per tant, l'accés al mercat s'ha de fer des del carrer de la Canal, des del carrer Nou, des de la plaça del Pedregar i des de la plaça del Mil Centenari. Segons informa el Servei de Projectes Urbans i Infraestructures Territorials de l'Ajuntament de Manresa, el tall es deu als treballs de reparació i impermeabilització del sostre de l'aparcament del mercat. L'Ajuntament de Manresa va començar, des de finals d'abril, les obres d'impermeabilització de l'estacionament soterrat. L'actuació en marxa inclou la millora de les deficiències en la pavimentació actual i la reparació dels elements estructurals del forjat malmesos pels efectes del trànsit de vehicles i de l'aigua de pluja. Els treballs es completaran amb millores a la xarxa de serveis, la instal·lació de 2 columnes d'enllumenat públic, un banc de 6 metres i una paperera. El nou espai pretén donar prioritat al vianant, malgrat permetre l'accés de vehicles pesants per a càrrega i descàrrega de mercaderies. L'actuació té un pressupost de 223.800 euros i es fa sobre una superfície de 447 metres quadrats.